Els carrers estrets, les llambordes i els girs tancats formen part del caràcter de la Memorial Josep Segú, un tram urbà d'un quilòmetre 300 pel qual han passat els més de 160 participants de l'edició d'enguany, la que en fa nou. Un lleuger descens de la participació, però que marca bones perspectives pel futur. Podem estar contents, sobretot perquè tenim bastants cadets i júniors, que és les categories inferiors, i és el que a nosaltres ens agrada, no? que tinguem nanos que vagin en bici. La prova es divideix en quatre categories. Cadet i júnior són puntuables per la Copa Catalana i Masters ho és per la Copa Critèrium. També hi ha un bloc per elit sub-23. Totes elles passen pel traçat garriguenc sobre pista urbana, però amb una certa dificultat tècnica. Un circuit molt ratoner, amb bastant paver, bastant carretera estreta i això, que s'ha de vigilar. Es surt gairebé sprint perquè a la primera curva solen haver algunes caigudes o algun enganxón i tothom vol entrar primer als adoquins. I llavors és qui tingui més força als adoquins i tot, guanya. La competició commemora any rere any el ciclista local Josep Segú. El garriguenc va ser professional entre 1956 i 1966 i els seus èxits van incloure victòries en dues etapes de la Volta a Espanya. A més, va ser destacada la seva segona posició en la classificació general del 1959.